Hergé, el dibuixant de Tintí, va dir que les millors aventures són els viatges interiors, i té raó. Jo conec gent que admiren a altres per la seva capacitat de viatjar, per les oportunitats que tenen d'estar a diferents països. També he conegut persones que un cop han trobat el seu ídol, entre cometes, a la seva persona admirada, han sortit molt decebuts al veure que no té un caràcter molt atractiu. Tenen raó, perquè viatjar molt no et canvia el caràcter. Però aquestes aventures interiors, aquest conèixer-se un mateix i aquest domini del caràcter, és molt més valuós que molts viatges junts. I això és el que trobem als proverbis, on se'ns diu que més val ser pacient que valent, més val retenir-se a si mateix que no conquerir ciutats. Si viatges molt, si tens oportunitats de conèixer món, però això no canvia el teu caràcter, no et serveix de res. Tanmateix, encara que no tinguis l'oportunitat de viatjar, però permets que un viatge interior com la lectura de la Bíblia canviï el teu caràcter, això sí val la pena.